Benvingudes a la JDIS, a la Jornada de Dinamització de la Internet Social 2025, que és la jornada anual de la xarxa Puntic, o el que a mi m'agrada anomenar el Primavera Sound dels Píxels. Gràcies a totes les participants del programa de la xarxa Puntic, de la Direcció General d'Economia i Societat Digital de la Generalitat de Catalunya per venir avui aquí, a l'Espai Vital, a l'Hospitalet de Llobregat, i gràcies també a les que ens esteu seguint a través de l'streaming. Us saludem des d'aquí també. La JDIS, la Jornada de Dinamització de la Internet Social, és, com el seu propi nom indica, un espai per trobar-nos presencialment i fer xarxa real amb altres persones i altres territoris per intercanviar idees, aprenentatges relacionats amb, evidentment, internet. És una mica com trobar-nos i comentar la jugada al Twitter, però sense Elon Musk fent d'àrbitre filofeixista, que sempre s'agraeix. A mi sempre m'agrada prescindir d'aquesta figura. Se m'ha comentat que la temàtica central d'aquest any és estratègies i experiències de la xarxa Puntic en la formació i l'acompanyament de la ciutadania en competències digitals, com reptes, desajustos i oportunitats. Clar, jo he llegit formació i acompanyament de la ciutadania en competències digitals i he dit que aquesta gent té un objectiu molt clar i és assegurar-se que ningú va por ahí amb el mòbil a la butxaca i la llanterna engegada. I a mi això em sembla molt bé, crec que és necessari, crec que a totes ens ha pogut passar això. És veritat que la comunitat boomer està més afectada d'aquesta dolència, però crec que a totes ens ha passat i és molt important que deixi de passar-nos. No. Es veu que els objectius són una miqueta més amplis, van una miqueta més enllà, sou més ambiciosos. És generar un espai d'intercanvi d'experiències i expertesa pels punts TIC, visibilitzar les tasques, resultats i impactes del punt TIC en el territori i donar a conèixer iniciatives i programes innovadors en això de l'acompanyament i la formació en competències digitals. I algú dirà, com ho farem tot això? Doncs jo us ho explico. Amb ponències, tallers, xerrades i activitats que esperem que us agradin tant com els algoritmes al contingut d'ultradreta. Recordeu-vos que podeu penjar contingut de tot el que passi avui aquí, mencionant el @puntic i també amb el hashtag JDIS 2025. Teniu, evidentment, seria raro que en una jornada com aquesta no hi hagués wifi, avui podeu xupar wifi gratis i em consta que ara apareixerà aquí, efectivament, el nom de la xarxa i la contrasenya aquí a la pantalla aquesta gegant que tenim, però també la teniu en cartellets penjats per la sala, perquè aquí ens enamora el vell i ens exalta el nou, ho volem tot, vull dir, wifi, modernó, avantguarda, sí, cartells, aquests dinaquatres impresos, món analògic, tradició, també, no s'han de perdre aquestes coses. Dit això, donarem pas als discursos institucionals. Per tant, un fortíssim aplaudiment per Sandra Ruiz Peralta, directora general d'Economia i Societats Digitals. Moltes gràcies. Anna, jo era una d'aquestes persones que vaig amb el mòbil parlant per telèfon amb la linterna posada, i em seguirà passant, perquè són coses que quan estàs amb el mòbil i en situació de connectar-te amb la gent, a vegades et passa. Per mi és un plaer estar aquí. Haig de dir-vos que continuo nerviosa. Aquest acte va ser el primer que jo vaig fer el 24 d'octubre del 2024. Aquell dia estava, com es diu a vegades, com un flan. Doncs avui també és una cosa que crec que imposa i sobretot quan tinc davant meu professionals com vosaltres. Per tant, gràcies. Ja porto 9 mesos i estic molt contenta de tornar a repetir un acte com aquest. També volia donar-li les gràcies a Colèctic perquè és aquesta empresa que ens fa d'oficina tècnica per poder desplegar la xarxa Puntic, la dinamització i donar-vos tot el suport durant l'any. És un plaer ser aquí amb vosaltres, donar-vos la benvinguda a la jornada de dinamització de la internet social, que és una cita imprescindible de la nostra agenda anual i que avui ens aplega a l'Espai Vital, a l'Hospitalet de Llobregat. Gràcies per ser-hi aquí i gràcies especialment a les dinamitzadores i dinamitzadors dels Puntic que cada dia fan realitat la missió d'aquesta xarxa tan valuosa. Des de la Secretaria de Polítiques Digitals i en concret des de la Direcció General d'Economia i Societats Digitals volem reiterar el nostre compromís amb la xarxa Puntic. És una xarxa plural, territorialitzada, arrelada a prop de la ciutadania i amb una capacitat demostrada de generar transformació social a través de la tecnologia. És per això que la situem com un eix estratègic de primer nivell
dins la nostra acció de govern. Us explico les 3 línies de treball que des de la Secretaria volem impulsar i estem impulsant. Per una banda és l'impuls de les tecnologies digitals avançades, és a dir, aquelles tecnologies que ja estan marcant el progrés econòmic i social del país, com ara la intel·ligència artificial, la supercomputació, el blockchain, la computació quàntica i que requereixen una estratègia coordinada amb l'ecosistema científic, empresarial i institucional. El talent digital, amb una forta mirada de gènere. En aquest sentit, el passat 29 de maig, el conseller d'Empresa i Treball, en Miquel Samper, va anunciar que des de la Secretaria de Polítiques Digitals començaríem a treballar per desplegar fins al 2030 el Pacte Nacional pel Talent Digital. El pacte vol ser una eina de país per doblar el nombre de professionals digitals fins al 2030. Hi ha una gran manca de talent. L'any passat, el 2024, es van quedar 9.000 llocs de treball sense poder ocupar i les empreses ens manifesten que per aquest motiu sovint no poden realitzar el seu procés econòmic. I el que volem és que de tots els llocs de treball que es generin fins al 2030, el 50% estiguin ocupats per dones. Per tant, i en paral·lel, haurem de definir el nou pla Dona TIC per revertir algunes xifres i motivar les nenes i a les joves a sentir interès pel sector tecnològic. I el tercer eix, les competències digitals, no podria ser d'una altra manera, amb l'objectiu de capacitar la ciutadania per fer un ús crític, segur i efectiu de les tecnologies, alhora que es fomenta l'ocupabilitat, l'especialització i la reducció de les desigualtats digitals. I totes les línies comparteixen un mateix denominador comú, la mirada territorial, que garanteix que les oportunitats de la digitalització arriben arreu del país i siguin accessibles per tothom, persones, empreses i pimes, sigui qui sigui el seu lloc de residència o d'activitat. I especialment en aquest tercer eix que us comentava, amb mirada territorial, els punts TIC tenen un paper clau. Són espais de referència per garantir que el dret de participar d'una societat digital plena sigui realitat arreu del país i per tothom. Sou els nostres ulls i oïdes al territori, els 5 sentits del govern de Catalunya per entendre de primera mà les necessitats, demandes, reptes digitals de la ciutadania. És a través del que vosaltres ens expliqueu que podem fer realitat una capacitació digital arrelada, inclusiva i transformadora. La vostra tasca quotidiana és essencial i té un impacte directe en la vida de les persones. De manera personalitzada i sense cita prèvia, acompanyeu, formeu, informeu i orienteu a centenars de ciutadans i ciutadanes cada dia, oferint recursos, suport personalitzat i accés a eines digitals que sovint són la porta d'entrada a drets i oportunitats. Desplegueu esforços humans, materials i pedagògics amb vocació pública i de servei i ho feu amb proximitat, sensibilitat i compromís social. Sou una peça clau en l'ecosistema digital de Catalunya. I si seguim parlant de competències digitals, necessàriament haig de mencionar el certificat àctic, l'acreditació de competències en tecnologies de la informació i la comunicació, un instrument pioner a Europa que ha certificat més de 300.000 persones en aquests darrers 15 anys i que representa un model de reconeixement oficial de competències digitals al servei de la ciutadania. L'ACTIC ens ajuda a garantir una acreditació sòlida i homologable de la competència digital, fonamentada en la capacitat de fer un ús responsable, crític i útil de les tecnologies en entorns reals. Des del Govern estem impulsant la seva actualització i consolidació com a eina clau en l'ecosistema de capacitació digital, màxima complicitat i col·laboracions amb socis com la Universitat Oberta de Catalunya, Barcelona Activa i la xarxa de centres col·laboradors que hi ha per tot el territori. Aprofito també per felicitar a l'equip de la Direcció General que diàriament i de manera a vegades invisible treballa de manera incansable perquè l'ACTIC sigui possible i estigui desplegat per tot el territori amb totes les garanties. Altres projectes exemplars i referents de la nostra acció com a govern és el programa Més Digitals, aquí tenim a la seva coordinadora, Esther, adreçat especialment a les persones en situació de risc, com la gent gran, però no només, per ajudar-les a adquirir autonomia digital i accedir amb confiança als serveis digitals a través d'itineraris formatius molt adaptats a les necessitats del grup.
I també estem en fase de desplegar un projecte de punts d'acompanyament digital, amb la que obrim una nova línia i una via de suport directe i personalitzat a la ciutadania per fer front a les bretxes digitals. Això ho fem de la mà de la Fundació Mobile World Capital i la Fundació Sergim. Sumar complicitats és la clau. Aplicar la cultura de la col·laboració com a màxima per arribar lluny i transformar el territori. Aquest és l'encàrrec que em van donar fa 9 mesos quan vaig aterrar a la Generalitat. Sandra, estem aquí per transformar. I tot aquest impuls que posa el ciutadà i a les seves competències en el centre forma part d'una gran estratègia del país. Parlar de societat digital demana la complicitat i el lideratge compartit de molts agents, institucions, tercer sector, món local, empreses i entitats de base comunitària, perquè només avançarem com a una societat digital inclusiva, equitativa, sostenible i democràtica si ho fem col·lectivament. Tots aquests programes es beneficien del coneixement acumulat i de la força transformadora de la xarxa .tic. Avui veurem com aquests espais, lluny de quedar-se obsolets, estan més vius i són més necessaris que mai. I com tenen la capacitat de dialogar amb marcs europeus com el DIGCOM, amb iniciatives comunitàries com Somos Digital o amb nous models de certificació i acreditació. Finalment, vull agrair profundament la tasca de totes les persones que feu possible la xarxa .tic, dinamitzadores, responsables de centres, entitats gestores, ajuntaments i consells comarcals. Sou vosaltres els qui doneu sentit a aquesta jornada. Aquesta xarxa és vostra i nosaltres hi serem sempre per continuar treballant junts. I deixeu-me que dediqui l'últim minut del meu Parlament per agrair-li al Ricard Faura tota la tasca que ha fet com a cap de servei de capacitació i inclusió digital. Gràcies, Ricard, per acompanyar-nos en aquesta jornada tan important, perquè has deixat un llegat preciós, meravellós, que jo he tingut la sort de trobar-me, que és tot l'equip de persones que hi ha en la secretaria. Moltes gràcies, Ricard, i també haig de felicitar la Mònica Cebo, que és la nova cap de servei d'inclusió i capacitació digital, que estem tots molt orgulloses d'ella i ella és fruit de l'equip que deixes i del llegat. Ricard, Mònica, gràcies per ser-hi aquí. M'estic emocionant una miqueta, així que dono la paraula a la Mònica Cebo perquè continua aquesta benvinguda institucional. Gràcies. Uau. Som a casa, llavors només estic una mica nerviosa perquè és el primer dia, no de la jornada, però sí el primer dia que he de fer un Parlament com a cap de servei, o sigui que vinc a explicar-vos una història compartida, que és la vostra i que és la meva, no? I a les persones ens agraden els números. Punt número 1. Ens agrada comptar coses perquè ens ajuda a entendre la realitat. I a aquesta realitat li posem nom i la mirem de cara. I cada número és una història. I cada xifra, una petita fotografia d'allò que ens passa desapercebuda, entre el soroll i els temes de cada dia. I vull començar amb un número, 365. I 365 són els dies de l'any, que això és fàcil de pensar, però també són els punts TIC que estan actius en el territori i actius a tota Catalunya. Espais vius, repartits, obren portes i possibilitats. Espais que connecten persones amb eines digitals, però també, i molt més important, amb formació, amb coneixement, amb comunitat i sobretot amb oportunitats. I ara mirem més de prop, 365. Parlem d'impacte i parlem de transformació, que no seria possible sense les persones dinamitzadores. Una per cada punt, perquè no hi ha punt TIC sense una persona que el dinamitzi. Sou persones que no només encenen ordinadors, sinó que encenen motivacions, que acompanyen, que formen, que assessoren, que orienten, que transformen l'accés a la tecnologia com una resposta a les necessitats de la ciutadania. I per això, i això no ho feu soles, al darrere hi ha més de 150 entitats gestores, entitats públiques i privades, consells comarcals, ajuntaments, entitats socials, cooperatives, fundacions, totes elles amb un objectiu comú, que ningú quedi enrere a cap racó del país. I això porta a parlar de territori. Els punts TIC estan distribuïts per tota Catalunya. I això
especialment a zones rurals, marca una diferència. La presència d'un punt TIC és la diferència de que pugui participar una persona gran que aprèn a fer una videotrucada, a ser més autònoma amb el seu mòbil, o que una jove trobi feina per primera vegada a partir d'un taller, o que una nena o una jove coneixi una dona referent TIC, diguem el Dia de les Nenes i la Ciència, en el seu municipi i sàpiga que la Carme és la enginyera que fa allò que diuen que són les carreres STEM. I per què no, aquí deixem la nostra petita llavor de futur. Com el Neceser TIC, que el Neceser TIC és una proposta. Tot això són exemples reals de coses que passen cada dia als vostres punts TIC. Ajudar-nos en les tasques de dinamització i un portal web i una comunicació i la difusió dels només de màquines i algorismes i que pot i ha de ser una eina de cohesió, inclusió i empoderament i que darrere de cada número hi ha una història. Moltes gràcies per tot el que feu i que gaudiu molt d'aquesta jornada. Moltes gràcies.